Els tres col·legis electorals de Cardedeu, la Tèxtil Rasa i l'Escola Mil·lenari i l'Ajuntament han obert les seves portes a les 9 del matí amb total normalitat i sense cap incidència. A primera hora hi havia una mica de cua als tres col·legis, alguns per feina i d'altres per aprofitar el dia. Haig d'anar a treballar ara a Barcelona, llavors vinc a primera hora i cap a la feina. És la meva primera vegada que voto i res, vinc a votar perquè vull, no sé, que Cardedeu tiri endavant i un bon partit al capdamunt. M'he informat, sobretot, i he votat el que creia que era adient. En total, 14.303 cardedeuenques han estat cridades a exercir el seu dret a vot per escollir els 17 regidors per als propers 4 anys. El 17 de juny és el dia que es constituirà l'Ajuntament i els electes es convertiran en regidors i regidores i escolliran l'alcalde o alcaldessa per al pròxim mandat.